Finalment es faran proves PCR a tots els treballadors interns dels centres penitenciaris i de justícia juvenil. Ho ha anunciat el Departament de Justícia després de múltiples demandes dels sindicats des de fa setmanes. Aquests tests començaran a partir de la setmana vinent i les persones que estan de baixa seran les primeres a qui es farà la prova. El Departament ha reconegut que un miler de treballadors no poden anar a la feina o perquè estan de baixa o per deures inexcusables. Això és gairebé una quarta part de la plantilla.